Durant dècades, a la ciutat de València ha existit una llegenda que ha sigut transmesa generació rere generació, de pares a fills i de fills a nets. Una llegenda que conta la història de dues famílies, enfrontades a través dels segles, condemnades a la lluita per l'honor i la supremacia. Cada 25 anys, el 14 d'octubre, les famílies s'enfronten en un duel fratricida sense raó aparent. Generació rere generació, fill rere fill, sense fallar mai a la cita, els dos primogènits es bateixen a mort en defensa de l'honor dels seus. Alguns pensen que va ser per honor, per enveja o per poder, però els més erudits diuen que una taronja, una simple taronja, va enemistar aquestes dues famílies. Inclús les més grans tradicions no estan exemptes dels desastres universals. I com totes les tragèdies, va tindre un final fosc e inevitable, que va acabar amb tan llarga rivalitat i va convertir la llegenda en mite.